dels temes que haurà d'abordar és la visita del conseller Michael Bloom a Guinea Equatorial. Com vos han contat aquests dies a IB3 Televisió, una delegació del Mallorca ha visitat el país africà per firmar un conveni. La firma s'ha produït avui amb una acadèmia de futbol d'allà. Acadèmia presidida per aquesta dona que veus a la dreta, que és la dona del president i cap d'estat Teodoro Obiang. L'acadèmia també està gestionada per el nebot de la primera dama, Cándido Ansue, que també veus animats. Aquest senyor és el director executiu de GPetrol, la petroliera nacional de Guinea Equatorial. Demà és el darrer dia d'estada dels emissaris mallorquinistes a Guinea. Un dia clau, segons ha pogut saber IB3 Televisió, per tancar un acord econòmic amb aquesta petroliera a nivell de patrocini.